Bonaventura Carles Aribau. La pàtria, trobes. Adéu-siau, turons, per sempre adéu-siau, o serres desiguals que allí en la pàtria mia, dels núvols i del cel, de lluny vos distingia per lo repòs etern, per lo color més blau. Adéu tu, vell Montseny, que d'estonar al palau com guarda vigilant cobert de boira i neu, guaites per un forat la tomba del jueu i al mig del mar immens la mallorquina nau. Jo ton superbe front coneixia llavors, com conèixer pogués lo front de mos parents. Coneixia tan bé lo so de tos torrents com la veu de ma mare o de mon fill los plors. Més, arrencat després per fats perseguidors, ja no conec ni sent com en millors vegades. Així, d'arbre migrat a terres apartades, son gust perden los fruits e son perfum les flors. Què val que m'haja tret una enganyosa sort a veure de més prop les torres de Castella, si el cant dels trobadors no sent la mia orella ni desperta en mon pit un generós record? En va a mon dolç país en ales jo em transport i veig del Llobregat la platja serpentina, que fora de cantar en llengua llemosina no em queda més plaer, no tinc altre conhort. Plau-me encara parlar la llengua d'aquells savis que ompliren l'univers de llurs costums i lleis, la llengua d'aquells forts que acataren los reis, defengueren llurs drets, venjaren llurs agravis. Muira, muira l'ingrat, que al sonar sos llavis per estranya regió l'accent natiu no plora, que al pensar en sos llars no es consum ni senyora ni cull del mur sagrat la lira dels seus avis. En llemosí sonà lo meu primer vagit quan del mugró matern la dolça llet bevia. En llemosí el Senyor pregava cada dia e càntics llemosins somiava cada nit. Si quan me trobo sol parl amb mon esperit, en llemosí li parl, que llengua altra no sent, i ma boca llavors no sap mentir ni ment, puix surten més raons del centre de mon pit. Ix, doncs, per expressar l'afecte més sagrat que puga d'home en cor gravar la mà del cel, o llengua, a mos sentits més dolça que la mel, que em tornes les virtuts de ma innocenta edat. Ix, e crida pel món que mai mon cor ingrat cessarà de cantar de mon patró la glòria, e passi a per ta veu son nom e sa memòria als propis, als estranys, a la posteritat.